Barcelona compta amb un nou espai de cooperació a la ciutat. És la Casa de la Solidaritat, que obre les seves portes per mantenir la tasca que la comunitat de Sant Egidi porta desenvolupant a la ciutat des de l'any 1989. Les germanes de la Visitació els han cedit al local ubicat al carrer de Taulf i amb 200 metres quadrats. En ell serviran setmanalment dinars per a 60 persones. En la inauguració, l'alcalde Xavier Trias els ha agraït el treball que realitzen i ha destacat que el seu valor va més enllà de l'acte de servir àpats. L'important no és donar només de menjar a la gent, que és important, Hi ha molta gent que dona de menjar a la gent. L'important és que a més sigui un punt de trobada perquè la gent es coneixi, intercanvin experiències i buscar la manera com aquesta gent després s'integra a la societat. De fet, la Casa de la Solidaritat neix amb la voluntat de ser un refugi per a aquells que necessiten ajuda, però sobretot com un espai d'intercanvi i foment del voluntariat. Poder obrir aquesta Casa de Solidaritat també és poder donar una resposta, no? De dir, bueno, podem ser solidaris, podem fer alguna cosa, no? Per ajudar a canviar la nostra ciutat. Llavors, aquí doncs, és un espai on qui vol ser solidari també doncs, pot trobar aquest espai per ajudar els altres. La comunitat de Sant Egidi a Barcelona està formada per un centenar de voluntaris i gestiona diversos centres socials a la ciutat. Entre els seus serveis hi destaquen l'atenció a la gent gran i l'acollida d'estrangers i persones que viuen al carrer.